Crec que l'ambient laboral d'instituts odontològics és molt bo perquè hi ha molta confiança en l'equip, tenim molt bona relació i hi ha molta consciència de que tothom aporta a la feina i al benestar al final dels nostres pacients. La relació de confiança que estableixen amb el seu doctor permet que tinguin una molt bona experiència i a la vegada donar continuïtat a la seva experiència en tots aquests anys a instituts. Els nostres pacients porten amb nosaltres des dels inicis i amb el seu doctor de confiança. Doncs moltes felicitats a Instituts Odontològics per aquests 35 anys d'experiència. Moltes gràcies per la feina de tothom al llarg d'aquests 35 anys que permet donar la millor experiència al nostre pacient, als nostres doctors i al final tota la gent que hi ha darrere.